Nosaltres parlem ja en aquests moments amb la Maria Àngels Ferreny, és entrenadora personal de respiració i de lideratge de Natura Respira 2.0. Molts de vostès ja la coneixen. Què tal, Maria Àngels? Benvinguda, ben retornada, que després d'aquesta aturada de vacances ara ja tornem a parlar. Fas molt bona cara avui, Gràcies. es nota que estem vacances. Això de les vacances sempre prova bé. Parlem doncs una mica com t'han anat funcionant o com t'estan funcionant també aquestes activitats d'estiu que ens havies vingut a parlar també abans que comencés tot plegat, a conèixer doncs això, la gent que s'ha anat interessant, la gent que s'ha apuntat, com t'ha funcionat i la resposta d'aquesta gent. Doncs la veritat és que molt bé, perquè jo crec que la gent està començant a donar-se en compte que tenim unes quotes d'ansietat brutals i que l'única manera de poder-ho aturar és estar pendent d'un, allò que justament no fem normalment. Estem pendent de tothom, menys de nosaltres mateixos. O sigui que jo penso que en aquest punt la cosa està... Cada vegada hi ha més interès per aquest tipus de treballs. A més, també et volia comentar que justament una de les recerques que estem fent ens ha portat a una informació que no sé si és molt coneguda pel públic en general, però que ja fa 4 anys que ho porten a l'Institut d'Oncologia, Institut Català d'Oncologia de l'Hospitalet de Llobregat, on combinen el que és la radioteràpia amb justament exercicis de respiració sincronitzada. Per tant, que hem de fer conscient més que mai tot això que fem a vegades que ens pensem que no fa falta pensar-hi, que és un acte involuntari, i adonar-nos d'aquesta importància de la nostra respiració. Digue'm com respires i et diré com et vius. Exacte, sí, que encara ens costa una mica entrar en aquest xip, per dir-ho així, perquè és molt desconegut. Sí, es coneixen, està clar, moltes coses, moltes tècniques. A nivell inconscient hi és, perquè quan tu trobes algú que està, ja ho hem dit altres vegades aquí, quan tu trobes algú que està molt nerviós, què és el primer que li dius? Ei, tranquil, respira. I la persona es calma automàticament. O sigui, ja se sap, però precisament perquè se sap és per lo que no ho hem integrat. O sigui, sabem moltes coses i n'hem integrat molt poques. Exacte. Aleshores, és Vox Populi, de fet, si escoltes la sabidoria popular, aquestes coses ja hi ha molts refrans que quan tu mires dius carambes, i per què no me n'he donat compte jo abans? Perquè som així. Perquè anem a 2.000. Sí, a 2.000 per hora és impossible donar-te en compte de res. És veritat. No sé si t'agradaria també recordar o destacar cap a on anaven enfocats aquests tallers, aquests cursos, perquè la gent també ho conegui i que sàpiga que en altres edicions o ocasions que també s'hi pugui sumar. Sí, i tant. Mira, nosaltres ara justament a més al setembre comencem el nou curs de 70 hores, que és el que està homologat per al Departament d'Ensenyament. I justament també cap a l'octubre, una cosa així, comencem el primer postgrau, amb la qual estem molt contents. I a través de la Generalitat també aquests cursos entraran per el que vam dir l'última vegada, per als mestres, perquè puguin tenir, se'ls puntua com si fossin crèdits de lliure elecció. I estem, saps que primer us vaig dir que estàvem aquí, al bufet mèdic de Girona, doncs ara estem al bufet mèdic de Barcelona. I ara al setembre i al gener, al setembre i ara a finals d'agost, torna a haver-hi un altre curs amb el tema de l'angoixa. Com que ens ho estan demanant molt, ens estem especialitzant en el tema de l'angoixa i la serenor, perquè és una cosa que en aquests moments hi ha unes dades que portava. Sí, que a més ho volem destacar, que aquest tema de l'angoixa és important i que a més afecta a moltíssima població. Molt, 6 milions d'espanyols. Ja ho tenim la dada. Segons el País, segons un article del País, amb ansietat i depressió. En plena crisi, evidentment, hi havia un 50% de més de casos d'ansietat, però a mi m'ha cridat molt l'atenció que hi ha 6 milions de persones que pateixen d'un grau d'estrès o depressió, perquè evidentment l'estrès crònic acaba derivant en depressió, i que és just una de les segones causes, la depressió i l'estrès, que més baixes laborals ocasiona, i a l'heraldo públic això li costa, esteu sentats, 23.000 milions d'euros l'any. I això és causat per aquestes depressions, aquestes angoixes, i que ara ho comentaves, que tot plegat provoca baixes en el món laboral. Si tu estàs cansat, si tu estàs estressat, si tu estàs angoixat, és l'arbre que no et deixa veure el bosc que hi ha al darrere, ni tindràs molta memòria, ni et podràs concentrar bé, ni evidentment donaràs el 100% de tu, et faran així i faràs
no? És allò que vas amb cotxe, que condueixes, toques el claxon per lo que sigui, et surt el senyor, et surt un energúmeno, no un senyor, o una energúmena. També. També, cuidado, no una senyora, i fas... Sí, que la gent està... Està en uns límits realment perillosos per ells, perquè clar, tot això, aplicat a la salut, significa un augment de tensions, d'atacs de cor, de problemes d'estómac, de càncers, etcètera. Sí, que l'angoixa només és com aquella punta de l'iceberg que diuen, no? Què pot fer la gent que, per exemple, estigui a casa, que ens digui si jo em sento angoixada o tinc... Potser només són certs moments o certes petites crisis, però què és el que puc fer treballant amb la meva respiració? El primer és el que sempre dic, malucs, com seus? Perquè clar, si jo estic sentada així, el que estic fent és impedir l'oxigen en tot el meu cos en general, no? Perquè hi estic carregant-hi tota la costella, tot el diafragma, damunt d'aquest estómac, amb la qual si xafo el fetge, les toxines ja no es netegen bé, etcètera. És tot un... No tenim temps per explicar-ho. Tot un desplegament el dia que vulgueu, molt aquí llarg. us fem un petit desplegament, però a més penso que és interessant que la gent conegui una mica com funciona el cos humà. Doncs, si tot això ja ho estem embrutinant perquè no hi ha una bona... el fetge no està funcionant i totes les toxines no fan el seu procés normal, tot això reverteix en el ric sanguini. Què passa? El cor, pulmons i cervell. Si jo no estic bé, difícilment podré gaudir de mi, difícilment podré gaudir de tu, difícilment podré fer el que normalment s'ha de fer. I sobretot, el primer que fa aquests estats depressius i d'estrès i d'angoixa és disparar una cèl·lula que se'n diu i que és altament danyina per al cos, que és el cortisol o cortisol. Hi ha qui li diu cortisol i hi ha qui li diu corticol. No hi he esbrinat encara quin dels dos és el correcte, perquè segons una literatura és una cosa i segons una altra literatura n'és una altra. Però sí fa autèntics destrosses en el cos humà. Aleshores, és molt aconsellable recol·locar primer la teva postura. Com? Em sembla que ja ho hem ensenyat alguna vegada, no? Els isquions, que són aquests ossets que tenim darrere del culete, els hem de sentir quan ens assentem. Vale que la cadira tira enrere, cert, però no sóc jo qui m'haig de moldar la cadira, sinó la cadira la que d'alguna manera s'ha de moldar a mi. Perquè les cadires totes, si t'hi fixen, fan com una miqueta de... Bueno, tiren cap enrere, no? Amb la qual provoca que la meva... Exacte, que els meus malucs facin aquest acte. Cert que estic molt còmoda, totalment còmoda. Però... Com quan seiem al sofà, sí que estem còmodes. Estem còmodes, no el sòfing, però volem estar còmodes o volem sortir d'aquesta crisi interna que tenim. La comoditat és altament perillosa. Hi ha una altra dada, que a més ara em ve en el cap, del metge Enric, és de l'Hospital de Sant Pau, que el portava justament per comentar-te-la amb tu. Enric Álvarez. Deia, i a mi m'ha quedat molt l'atenció, diu que la manca de tolerància o la poca tolerància que hi ha en el patiment normal que porta la vida és la que està provocant que la gent tingui aquestes angoixes tan grans. I una altra dada que m'ha quedat molt l'atenció. Es persegueixen solucions ràpides i que no requereixin esforç. És a dir, el sofing. És a dir, la comoditat. I als alumnes sempre els dic, i als clients els dic, si esteu còmodes, vigileu, peligro. Ting, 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 s'encén la llumeneta vermella. Si estàs incòmode vol dir que estàs bé. Perquè quan canviem els patrons mentals a través de la recol·locació corporal, estem justament sortint d'aquella comoditat, d'aquella zona còmoda en la que ens ha portat fins ara el dia a dia. Ens queixem, això és una cosa molt típic, no? La queixa, l'eterna queixa. No et queixis, fes. Actua, no? Actua. I l'actuació és sentir-te malament quan canvies la teva postura habitual del cos, que respon a una manera de pensar X, normalment a la víctima. La que es queixa sempre és la víctima. O no m'estimen, o no em surt, no sé què, no sé quant... És tota una cadena. És tota una cadena brutal. Aleshores, està en aquest moviment. Aquí hi ha una proactitud, jo convido tots els nostres teleoients que canviïn, que puguin recol·locar-se bé, la columna ben recta, sentir aquests isquions i deixar aire, deixar espai, deixar aire entre els òrgans.
no que se'ns clavi tot i que no hi hagi aire. Proveu a menjar així. Veureu com canvien les vostres digestions, número 1. I veureu com el pensament canvia. Estic angoixada, em preocupa la feina, si estic així en una posició de víctima, de sofing, em preocuparà molt més. És més, em preocuparà tant que no li veuré solució. Si jo recol·loco, no sé si a través de la càmera es veu, recol·loco, aquest és el moviment en el que jo estic, si jo faig com si d'aquí m'estiressin, no, m'estira, pujo, les coses canvien. T'estàs oxigenant. Exacte. Aquí l'aire no entra en el meu estómac, aquí el pas de l'aire, jo li estic deixant pas a través de l'esternó, no l'estic xafant, per tant estic deixant pas al meu oxigen, l'aire que jo inspiro. Però és que, a més, aquí estic donant unes ordres concretes, perquè aquí hi ha una actitud i una proactitud, que aquí no hi és. Aleshores, és evident que el problema... Té unes repercussions brutals. El problema no marxa, això no és pim-pam, la varita màgica. Però sí, el que marxa és aquesta terrible sensació de no puc, tan danyina. Si pots, tots podem. Hi ha quantitat d'exemples. Gent que toca el piano, jo en aquests moments em ve en la memòria, un pianista xinès, un virtuós del piano, que toca amb els dits dels peus, perquè no té mans. I el procés per habilitar els seus dits dels peus a que fossin com dits de mans és brutal. Realment, acabes, a mi se'm van saltar les llàgrimes, d'aquella força de voluntat. Hi ha també un speaker que crec que és bastant conegut, que no té ni cames ni braços, és un tronc. Als Estats Units és un crac. És un crac perquè ens recorda constantment allò que tenim i que no valorem. Tens mans? Què més vols? Tens peus? Què més vols? Hi ha que no tenen mans, hi ha qui no té peus, hi ha qui... I després hi ha un altre corredor, això es pot veure molt en les Olimpiades paral·leles, hi ha un altre corredor, que és una medalla d'or, que no té cames i corre amb una mena de cames de ferro. Com ortopèdics, sí. Ortopèdics. A mi aquestes coses m'impressionen molt, perquè m'està dient que la força de voluntat d'una persona, o sigui, sin prisa però sin pausa, la seva constància, la seva actitud, pot vèncer el que vulgui. No hi ha possibles ni impossibles. Ho tenim aquí. Sinó perquè tu fas una cosa i jo no. Entens? Tu segurament li has posat 25 vegades més d'esforç que jo i jo he pensat que en el sofà de casa meva m'ho portarien. Després em queixaré. Això sí. Això sí que ho tenim. Perquè això és fàcil. La queixa és fàcil. L'actitud ja requereix d'un esforç intern. Aleshores, jo el primer que aconsello sempre és la base. Col·loca bé el teu cos i observa. A veure què ocorre. Observa com respires, quina diferència hi ha entre que estiguis amb els malucs enrere i els tinguis ben col·locats, busca allò que t'angoixa i investiga. Si estic amb els malucs cap enrere, en plan sofing, o còmode, o víctima, digue-li com vulguis, com sento, com percebeixo el que tinc que fer. Si recol·loco el meu cos, si agafo l'espai que em pertoca i li dono espai als meus òrgans interns, quines idees se m'acudeixen? Què puc fer que no havia pensat? Potser ho tinc davant dels nassos i no ho veig. Passem d'aquesta actitud passiva a activa totalment. Exacte. I normalment ho tenim davant dels nassos i no ho veiem. Això també és clau, això. També per acabar, que el temps ens esgota, parlar de novetats relacionades amb la nostra salut, en aquest cas també, ens agradi o no, tenim el nostre ambient contaminat, això sí que no hi podem fer més, tot i els exercicis que tinguem per respirar, però a més, això ho dic perquè té una relació directa amb persones que es dediquen a fer feines, per exemple, amb materials o amb productes químics, que a més tenies una novetat en aquest sentit. En aquest sentit tenim una novetat i que a més ens fa molta il·lusió explicar-ho perquè és un metge del Clínic de Barcelona, però amb el qual també treballarem, que és l'Antonio Fernández, i ell està especialitzat en temes de fibromiàlgia
i, evidentment, en temes d'enverinament per sang a través de químics. Aquest home ha desenvolupat una enorme bombolla on hi ha aire, oxigen pur, i posa la gent 45 minuts allà dintre. Casos extrems, posa la gent 45 minuts a dintre d'aquesta bombolla. Els resultats són espectaculars. Tant és així que li han publicat un article en una de les millors revistes científiques de medicina dels Estats Units, amb només 8 casos, quan això és molt difícil que et puguin publicar, perquè només 8 casos, però ha sigut tan absolutament espectacular que ha tingut una rebuda increïble. No solament és una cosa que s'ha fet a Barcelona, que és català, sinó que l'únic aparell en tot el món que hi ha el tindran a Manresa. O sigui que la gent que esteu a Manresa, no sé si des d'aquí es veu per internet, per internet poden veure, si no ja ho passarem, passeu-lo si teniu gent a Manresa, perquè estarà la unitat, estarà a Manresa. Aleshores, és molt interessant. Evidentment, sé que a través de bufet mèdic el volen portar aquí a Girona, i és molt possible que hi estiguin a Girona i a Manresa, amb la qual cosa jo penso que pels gironins això és una molt bona notícia, estarem amatents per si... Sobretot perquè hi ha molta gent amb fibromiàlgia. Llavors, ell el que faria serien els casos més greus i nosaltres, com a Natura, és el seguiment, que és allò que sempre més li costa a la gent, el mantenir. Doncs Maria Àngels Ferreny, gràcies per aportar-nos aquestes novetats, per parlar-nos tan clarament de la importància que té en nosaltres i les repercussions que té si no tenim cura de la nostra repercussió en la nostra salut, el tema de respirar. Gràcies per acompanyar-nos, saps que ja anirem parlant. La propera vegada us portarem més cosetes interessants, sobretot com ventilar els espais tancats, perquè moltes malalties venen per espais on l'aire no circula. Parlarem d'això i també d'aires acondicionats. Va, ara m'has donat una idea. Perfecte. Fins la propera. Adéu, merci. Bon dia.